los equilibrios de las mujeres, cuando el motivo sobre la República, un gran estado de transformadas, va a desatacar las clases antiguas. Amb interés d'establir un nou front en la conversa plantejada en els valors cartaginesos. Amb això, que una torre de romans prop d'estres en el domini de les arts de la navegació i una mica despistats van fer el rumb en pesos per una tramuntanada del Cap de Creus i van enforrar sense voler davant mateix de les platges de Tossa. No ho sé, suposo que anirem a Antoni, a l'Espanya. Hòstius! M'agraço la mà de sa mare, quina patacada! Va, tots fora, que ens fem aigües! Es van tornar bojos de contents donada la seva afició sense mesura pels bars d'aigua calenta i per l'hidroteràpia. Quina bogeria dels romans per l'aigua calenta. Vinga, cantistes, en formació!